Saps què vol dir perdre la virginitat? Tothom l'ha perdut igual. Es pot no perdre. És només entre homes. És quan es trenca el llibre. Què passa si m'agrada? Tothom l'ha perdut igual. Es pot no perdre. És quan es trenca el llibre. És només entre homes. Què passa si m'agrada? És la primera manera. Dones? Què és la virginitat? La veritat és que són mites que no s'apropen a la realitat. No existeix la virginitat, és un constructe social. Són vàlides totes les pràctiques sexuals. Cada persona ho viu a la seva manera. I no hi ha un protocol establert en el sexe. I recordeu... Tothom és lliure de decidir quan tenir la seva primera relació sexual. I mantenir relacions sexuals no vol dir perdre el valor com a persona.